Davant una sala plena amb més de 150 assistents, l'alcaldable socialista per Cambrils, Ana López, ha desgranat els eixos principals del seu programa electoral. Un programa que preveu impulsar el desenvolupament social i econòmic de la ciutat i on la connexió urbanística entre barris tindrà un paper important davant l'oportunitat que brindarà el desmantellament de les vies del tren. Després d'uns anys d'austeritat, López creu que ara és el moment de reactivar inversions per donar cohesió a la ciutat. Crec que ens tocava sanejar les arques, ho hem fet, grans inversions no podíem fer, però ara sí que toca ja començar a abordar certes inversions que impliquen que després així puguem tenir un bon desenvolupament econòmic i també social. Estem parlant de la via del tren que desapareixerà, llavors hem d'estar atents per veure com podem cohesionar el nostre territori, crear noves dinàmiques de mobilitat i dignificar moltes zones unibarris. Això és important i això requereix d'inversió. Convertir l'Avinguda Diputació en un passeig marítim fins a Salou o donar continuïtat al passeig Horta Santa Maria són algunes de les propostes del projecte socialista per Cambrils. López també aposta per l'habitatge social i per la creació d'una oficina municipal d'habitatge al nucli antic, com també per potenciar el comerç local i ampliar els serveis empresarials que s'ofereixen a la Torre del Llimó. D'altra banda, també vol prioritzar l'atenció a les persones, fomentar l'ús de les noves tecnologies a les aules i potenciar una educació trilingüe accessible a tothom. Pel que fa a les assignatures pendents, López ha reconegut que cal donar un impuls al teatre auditori perquè sigui una realitat. A més, ha afegit que cal desenvolupar el polígon de Villagrassa i resoldre les traves actuals al polígon Belianes per crear ocupació. Tot plegat ho ha donat a conèixer en el seu acte de presentació com a cap de llista del PSC per Cambrils, en què ha estat acompanyada per la portaveu socialista al Parlament de Catalunya, Eva Granados, i el mediàtic professor d'Economia de la Universitat de Barcelona, Gonzalo Bernardos. Els dos han elogiat el tarannà i capacitat de López per liderar un projecte de ciutat.